La Vall de Gallinera és un dels paisatges emblemàtics del nostre territori. Allargassada i carregada de símbols que remeten a un passat llunyà, comunica els pobles de l'interior de l'Alcoià i el Comtat amb la Marina. Dins d'esta capsa de sorpreses s'hi poden trobar racons i paratges d'una gran bellesa, en uns casos producte de la intervenció de l'home i en altres de l'evolució mateixa del medi natural. En l'espai Fent Camí hem volgut fer en esta ocasió un recorregut per estes terres per a fer-nos ressò de l'aparició d'una completíssima guia dedicada a estos indrets plens de símbols. Un treball excepcional en què es mesclen els coneixements històrics, etnològics i naturalístics en una dotzena de rutes a través de les quals podem conèixer pam a pam estos extraordinaris paisatges. A la Vall de Gallinera el sol pareix que remoleja com un adolescent. Però és només cosa de l'orografia perquè quan s'aboca per darrere de les muntanyes, l'activitat ja fa hores que està en marxa. Tot i això, la seva presència és imprescindible per eixir al camp. Hem quedat ben d'hora amb els autors de la guia, Juanjo Hortolà a l'esquerra de la imatge i Vicent Morera a la dreta. Mestre i professor, respectivament, es complementen com les dues cares d'una moneda. Mentre que el primer navega amb comoditat per les aigües de la història, l'altre ho fa amb una gran seguretat per les del coneixement del medi natural. A més, els uneix una inesgotable passió pel paisatge i una curiositat insaciable per tot el que té a veure amb esta vall, que pren el nom del riu que la travessa com una espinada. El Gallinera és una rambla que la major part de l'any està seca. Només trobem l'aigua allà on hi ha brolladors, com ara en este punt per on passem anant cap a l'abric de Benirrama, la primera fita de la nostra ruta. Una senda estreta però ben senyalitzada facilita l'ascens. A mesura que anem pujant, la vall va guaitant majestuosa. Des de les altures, el castell de Gallinera i el cim de l'Almiserà ens ataüllen. Al cap d'uns minuts arribem als peus de l'abric. Una estructura metàl·lica facilita l'accés del visitant, ja que les pintures es troben a una certa alçada. Es tracta d'una sèrie de figures humanes de tipus esquemàtic llevantí. Una part, poc després d'haver instal·lat la plataforma d'accés, van ser robades amb una radial. Ara estan ben protegides. Molt prop d'ací es troba la Font de la Mata. Per este punt comença l'ascens al castell de Gallinera amb les seues torres circulars i al cim de l'Almiserà. Anem per l'ombria. A la vora del camí i als peus de la bassa de la font creix un magnífic exemplar de marfull. A partir d'ara el camí es fa costerut, però el paisatge paga la pena. A mesura que ascendim, el castell es va fent omnipresent. El camí transcorre entre bancals mig perduts. En esta zona trobem ròssecs del bosc primigeni. Primer, un esplèndid exemplar de carrasca a la vora del camí. I més avant, uns galers o roures valencians amb fulles que semblen un mostrari dels colors de la tardor. I a la vora de les soques ens sorprenen unes falagueres verdes. Des d'ací fem cap a l'Almiserà, un dels cims de la zona, a 725 metres d'altura. Vicent, hem arribat al cim de l'Almiserà a 755 metres d'altura. És el millor punt per a poder veure tota l'orografia de la Vall de Gallinera. L'eix central, format pel riu Gallinera, a una banda la serra de l'Almirant i a l'altra la serra Foradada. Per la conca del riu, hi havia escampats 21 alqueries en època musulmana. D'eixos 21 pobles, avui solament queden habitats 8. Benirrama, en primer pla, i al final Benicili, a recer de les penyes del Llombo. Anem a la bassa. Mentre els nostres guies enfilen el camí cap a la bassa de Benirrama, la següent destinació, aprofitem per a gaudir del paisatge. Sens dubte, l'antic fortí de l'Almiserà és una extraordinària tarima per a fer una lliçó de la nostra geografia. Si cap a ponent es veu la vall i la seva morfologia, amb els pobles escampats a banda i banda del riu i el Benicadell al fons, cap a llevant tenim la mar i les terres de la Safor i la Marina.
En primer terme, Gandia, i al fons, la badia de Cullera. Cap a la dreta, la serra de Segària i la Mola del Montgó. I als peus, la marjal de Pega-Oliva. Mentrestant, els nostres amics han baixat cap al Pla de Corralets, en terme ja de Vall d'Ebo, que és on es troba la bassa de Benirrama. Mira, Juanjo, ja hem arribat. És la bassa de Benirrama. Això era un dels llocs preferits de Joan Pellicer. Així creix una herbeta que ell estimava molt, el poliol de riu. És genial. I a la primavera s'ompli de flors com si fos una catifa espectacular. Ens trobem en uns bancals en plena ombria de la Font de la Mata de la Vall de Gallinera, exactament en el terme de Benirrama. Observem Joan Pellicer, el nostre col·laborador, estimava este paisatge. Per això el coneixia profundament. I per això, en estos indrets de Diània, va enregistrar algunes de les seues intervencions per a la secció de les nostres plantes. Matollada, dalt d'un marge de cantals, ens trobem tres plantes. Una placa a la vora de la bassa recorda la seva estima pel paratge. Això, en realitat, és una dolina que es forma quan es dissol la roca calcària perquè hi ha hagut un esfondrament d'alguna galeria subterrània i l'argila roja que es forma en aquesta dissolució tapona el forat i manté impermeable el fons, de manera que es manté l'aigua tot l'any. I ara, fixa't, des d'ací la vista que tenim... La bassa i els seus voltants componen estampes que al llarg de l'any, segons les estacions, van canviant d'aspecte. La làmina d'aigua és com una gran pantalla de cinema on es projecta l'espectacle de la vida sense interrupció. Encara que el seu ús és prou limitat, la biodiversitat d'aquestes formacions sempre és gran, com mostren la vegetació i els cordons d'ous de gripau. La bassa aprofita per abeurar el bestiar, ja que això és el camí, el camí que va de Benirrama a Ebo passa per ací al costat. I ahí tenim la referència del Miserà. Així és que ara cap al mirador del Xap, on anem? El mirador del Xap ens acosta de nou a la vall, un altre punt des d'on les vistes són excepcionals. Però el principal valor seu és la microreserva de flora que hi ha a les llomes de la vora. Hem arribat, Juanjo. Això és el mirador del Xap. Des d'ací tenim una vista excepcional, sobretot dels cingles de la vall, on tenim situada la microreserva de flora de 4 hectàrees i mitja. Així són importants també les plantes rupícoles, que creixen a peu de cingle, en la mateixa roca, en unes condicions molt dures. El teucri groc, el poliol de roca, el desferracavalls, que fa una flor groga molt bonica, i que així n'hi ha una població que antigament segurament serien la mateixa espècie en una altra població que hi ha a Mallorca i una altra que hi ha a Eivissa, i que amb el temps, per aïllament geogràfic, s'han format espècies diferents, i això és important per a la biodiversitat. Tenim el Geranium sanguineum, que és una planta que té així una població que està aïllada de la resta, que es troben al voltant dels Pirineus, i que també en uns anys segurament serà una espècie nova. Ara podríem anar-me'n cap allà a la Foradà, que allí veurem altres coses. La Foradà, que és com es coneix a la vall, és l'emblema d'aquestes terres. Per això els nostres amics l'han deixada per al final. Són les postres d'este excepcional menú paisatgístic. S'hi pot pujar per sendes entre bancals des de Benitalla i Benissibà, i des de la Carroja i el Patró, però nosaltres ho farem per la cresta de la serra. Per això, l'arc de pedra de la Foradà no desapareix de la nostra vista durant el trajecte. Una senda ben marcada permet coronar amb facilitat el turó on s'ubica. Ja estem, Vicent. Ja hem arribat. La Foradà és el punt més important i representatiu de la vall de Gallinera. És l'emblema de la vall, realment. De fet, al llarg de la història ha tingut una importància grandíssima per als habitants de la vall. S'han trobat restes de l'edat del bronze d'un poblat que està a dalt. També hi ha restes d'una fortificació d'època musulmana, on pareix ser, segons les investigacions de Josep Torró, que els cristians estaven captius per part dels musulmans que habitaven la vall de Gallinera. Però sense cap dubte,
l'encant més gran que amaga aquesta penya és l'alineació solar, un fenomen astronòmic únic que es repeteix 2 vegades a l'any, el 4 d'octubre i el 9 de març. Pareix ser que aquest fenomen va motivar l'any 1611 la construcció del convent de Sant Andreu a les portes de Benitaia. Els flares, quan van vindre a construir-lo, se n'adonaren que la llum del sol, quan el sol estava ponent-se, travessava el forat de la foradà, impactava en una xicoteta zona prop de Benitaia i aleshores, per aquest motiu, decidiren construir el convent allí. Davall de l'Arc trobem altres endemismes de la zona, com ara la Roseta de Penya o el Poliol de Roca. Però el més rellevant són les vistes. El paisatge des d'ací és tan rotund que no és fàcil descriure'l. Cap a ponent, la vall es tanca suaument amb el patró al fons. Però és cap a llevant, amb la mar a l'horitzó, on l'espectacle és majestuós. L'esforç ha valgut la pena, però l'espectacle és efímer. Cal emprendre el camí de tornada abans que el sol desaparega. A poc iniciem el descens després d'haver assaborit un paisatge exquisit com el que acabem de conèixer. No sempre les rutes deixen un gust de boca tan dolç com este recorregut per la Vall de Gallinera, cosa que hem d'agrair als nostres amics.